Gràcies, diputat. I finalment, en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya, és el torn del diputat senyor Eusebi Campdepadrós. Moltes gràcies, president. Senyores i senyors diputats, vicepresident, conseller, bona tarda a tothom. Coincidim en la necessitat d'aquestes proposicions de llei, donat que al llarg dels anys Catalunya ha exercit la seva potestat legislativa en matèria tributària, aprovant un gran nombre de lleis regulant parcialment aquests impostos cedits de forma puntual i de vegades efectivament, com ara s'ha posat de manifest, aïllada. Evidentment ja se suposa que estem d'acord amb Esquerra Republicana, el nostre grup, però realment em congratula dir-li al senyor Cano que en aquest cas també estem d'acord amb aquesta proposició de llei i li dic sense cap mena d'ironia que per alguna cosa es comença, encara que ja veurà que en alguna conclusió al final sí que tenim una mica de desavinença. Amb el temps, evidentment, aquestes regulacions parcials han comportat una dispersió normativa que dificulta la seva comprensió fins i tot pels operadors jurídics, els professionals, les empreses i la pròpia administració encarregats d'aplicar-la, i no cal dir per la ciutadania en general per la que normalment les normes tributàries resulten simplement inintel·ligibles. Aquesta situació va en perjudici de la necessària seguretat jurídica. En el cas de l'impost de successions i donacions, la seva normativa va ser refosa per la Llei 19/2010, però la resta d'impostos estan regulats en un marc normatiu dispers. Atès aquesta situació i amb la voluntat, efectivament, d'un millor servei al ciutadà per garantir, com dèiem, la seguretat jurídica, cal que tot el corpus normatiu dels impostos cedits sigui ordenat, refós i sistematitzat de manera harmònica, pensant també en el seu coherent i fàcil desenvolupament posterior. Tal com preveu la proposició de llei d'Esquerra, que no la de Ciutadans, l'autorització per la refosa ha d'incloure també la facultat de regularitzar, aclarir i harmonitzar el contingut aplicant criteris jurídics d'estructura i sistematització. Es tracta de recollir, de fet, tota la normativa legal aprovada pel Parlament en quant a IRPF, impost de transmissions patrimonials i actes jurídics documentats, impost de successions, donacions i els impostos sobre el joc. Recordem que la Generalitat va assumir la gestió dels impostos cedits des del setembre del 2017, tasca que havia estat delegada als registradors de la propietat, i l'assumpció d'aquestes competències a la gestió integrada suposarà un estalvi de 17 milions d'euros anuals. Naturalment, l'aplicació del 155 va suposar una paralització del seu desenvolupament que, afortunadament, el govern ja ha reprès. Perquè ens situem, els impostos cedits suposen un 99,36% del total d'ingressos impositius de l'administració de la Generalitat. Per tant, els impostos propis, als quals s'ha fet referència, només representen el 0,64%. I que els impostos cedits són el 56,7% del total d'ingressos de la Generalitat. I tenint en compte que d'aquestos, el 84%, IRPF, IVA i els impostos especials sobre costums específics estan gestionats per l'Estat i subjectes a bestretes en base a les previsions pressupostàries dels pressupostos generals de l'Estat que no es liquiden fins al cap de 2 anys. Aquestes xifres posen en evidència que no existeix una real autonomia financera, per tant, posen en evidència que no existeix una autonomia real i que, malgrat els discursos, no estem en un estat quasi federal, sinó en un estat pràcticament central, on la distribució dels recursos financers està en mans de l'Estat, que és qui té la paella pel mànec. Parlem d'impostos cedits, però no podem oblidar que qui realment cedeix els impostos és qui els paga, els ciutadans i les empreses catalanes, i en el seu conjunt tot Catalunya, que cedeix, no pas de grat, sinó per força, la seva recaptació tributària a l'Estat, que és com dir que cedeix l'esforç de la iniciativa i la feina dels seus ciutadans. Qui digui defensar Catalunya i preocupar-se del que realment interessa als catalans hauria de preocupar-se, en primer lloc, de que l'esforç fiscal dels catalans redondés en el seu benefici i no contribuïa a perpetuar el drenatge econòmic que suposa un dèficit fiscal estructural i crònic que lastra la competitivitat de la nostra economia i, en definitiva, el benestar dels catalans, que per tots els membres d'aquesta cambra hauria de ser sempre la primera de les seves preocupacions. La Conselleria d'Economia i d'Hisenda, intervinguda pel 155, va calcular el dèficit fiscal a Catalunya els anys 2013 i 2014, que es va situar en el 8,4% del PIB, arribant als 16.570 milions d'euros. Curiosament, ara l'Estat denega les dades per continuar calculant
aquestes balances fiscals. Visca la transparència. On es veu de manera més crua el dèficit fiscal, en gravíssim perjudici per l'estructura productiva del país, és en el dèficit d'infraestructures, que són no ja necessàries, sinó imprescindibles des de fa 10, 15 i fins i tot 20 anys. L'incompliment flagrant de la disposició addicional tercera que obligava només a invertir a Catalunya el mateix que portava el PIB, per tant, cap privilegi, és un escàndol democràtic i un espoli econòmic. Incompliment aquest de la disposició addicional tercera, beneït per un Tribunal Constitucional convertit en un autèntic tribunal polític que manté Catalunya en un permanent estat d'excepció, vulnerant la voluntat i l'autonomia d'aquest Parlament, suspenent lleis, aprovades algunes fins i tot per la totalitat de la cambra, i alterant el resultat electoral, impedint que diputats electes puguin exercir el mandat que els han donat les urnes. En el meu cas, soc diputat per Tarragona, i per escombrar una mica cap a casa, per posar com a exemple un cas concret, el Port de Tarragona veu minvada la seva competitivitat, que afecta a tot el teixit econòmic i a la creació d'ocupació de les nostres comarques, per no tenir encara la connexió al corredor del Mediterrani. L'estructura del corredor del Mediterrani està construïda del Port de Tarragona, finançada exclusivament pel que genera el propi Port de Tarragona, però en canvi no hi ha la connexió al corredor, que ni està ni se l'espera. El darrer ministre del RAM ha dit que el corredor serà operatiu el 2021. I això és mentida. Saben, senyors i senyors diputats, quin és el darrer tram licitat del corredor del Mediterrani? No ho endevinaran. Sagunt, Saragossa, totalment per la costa, ja que abans parlàvem de la llei de costes. I a Tarragona continuem esperant. Avui parlem d'impostos, que és un element cabdal per a la redistribució de la riquesa, per fer una societat més justa i amb igualtat d'oportunitats. I això a Catalunya ens és privat. La ciutadania d'aquest país no pot configurar lliurement i democràtic el model de societat que voldria. El dèficit fiscal no ens priva tan sols de diners, sinó de la possibilitat de configurar el nostre futur. Per aquest motiu, i no un altre, és pel que el nostre projecte d'assolir una república independent passa sempre per posar la decisió del seu futur en mans dels catalans. També és per aquest motiu, i no un altre, que volen jutjar el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras, la presidenta d'aquest Parlament, Carme Forcadell, i la resta del govern a la presó i a l'exili. Amb les darreres dades disponibles, durant el temps que he estat parlant, els ciutadans de Catalunya han perdut 315.258 euros amb 75 cèntims. I això és responsabilitat de tots els diputats d'aquesta cambra, que ho consenteixen o, el que és pitjor, que ho avalen. I precisament són els que denuncien constantment que la pressió fiscal més alta a totes les comunitats autònomes és aquí a Catalunya, són precisament els que perpetuen aquest estat permanent d'espoli als recursos dels catalans. Senyors i senyors diputats, doncs sí, Espanya ens roba. Ens ha volgut robar el passat, ens roba el present i, per tant, ens roba el futur. Però continuarem amb l'exemple i la dignitat dels presos i exiliats polítics, lluitant pacíficament sempre per aquest futur. Moltes gràcies.